Fitur 2020, estem a Madrid amb Rafa Montaner, que és el responsable de planificació estratègica de Crea 360. Gràcies per estar amb nosaltres. Gràcies a vosaltres, Gabriel. Sou una empresa de Cocentaina i volem conèixer-vos un poquet, perquè ja que esteu a Madrid vol dir que esteu fent coses importants, però jo volia començar abans per dir què és Crea 360, què és el que feu, perquè la gent vos conega, els que no ho saben encara. Correcte, estem així a Madrid, a Fitur, ara contarem un poc perquè estem així a Fitur, no? Però nosaltres som una empresa molt territorial, que nasquem en la nostra comarca, en el comtat, en un àmbit d'actuació comtat Alcoià, donant un servei als nostres municipis de consultoria en diferents àmbits i que per la nostra activitat hem encontrat oportunitats de negoci en diferents espais, diferents tipologies de clients potencials, etcètera, que ens ha fet créixer i per això és important estar així a Fitur, perquè creiem que és un espai en el que podem oferir els nostres serveis a molts potencials clients. Serveis com són la planificació estratègica que fem nosaltres, ajudem els ajuntaments a planificar el futur, a tindre plans d'actuació amb totes les possibles actuacions per a un futur, planificades, alineades amb l'agenda 2030, alineades amb fons de finançació europeu, no? Fem tot aquest procediment, no? És com un posar els deures a les entitats públiques, treballem en ajuntaments, diputacions, Generalitat Valenciana, els posem deures per a identificar aquestes actuacions futures, establir-les dins d'un marc conceptual en el que tenim un pressupost, un timing d'actuació i possibles fonts de finançament, no? Al final es tracta d'això, de tindre un document molt concret en el que tenim els deures i sabem el que anem a fer en el futur, no? Esta és la tasca de CREA, és ajudar a l'administració pública a dissenyar el seu futur, les futures actuacions en tots els àmbits. Turisme, com és així relevant en Fitur, mobilitat, joventut, serveis socials, promoció econòmica, etc. Sou una empresa que feu moltes coses, abarqueu molts àmbits pel que estàs contant-nos i ja ho has dit, que Fitur per a vosaltres és molt important. Què és el que esteu fent així? És a dir, esteu fent-se amb altres empreses, amb ajuntaments? Conta'ns un poquet què és el que feu durant 3 dies així a Fitur. Correcte. Este àmbit d'actuació que té l'empresa, que és la planificació estratègica, sempre ens acaba portant a buscar finançament, no?, per a totes aquestes actuacions. Això desemboca en finançament europeu, és a dir, anem a parar sempre ajudes a programes de la Comissió Europea, finançament europeu específic per a administracions públiques, no? Fem este procés en el que fem els deures i al final anem a optar a un programa de subvencions o d'ajudes de la Comissió Europea. Per què és important estar en Fitur? Perquè tenim diferents clients a l'àmbit espanyol, també a Portugal, amb els que treballem conjuntament per a poder optar a aquest tipus d'ajudes. I què és rellevant? Perquè aquest tipus d'ajudes requereixen d'un consorci internacional. En CREA treballem amb més de 300 entitats a nivell europeu i Fitur és un bon punt d'encontre, és a dir, així aprofitem per fer moltes reunions que suposarien una gran quantitat de desplaçaments. Aquestes reunions que esteu fent suposadament vos repercutirà en aquest 2020, no? Com veieu des de l'empresa el 2020, què és el que podeu traure avant? No sé, conta'ns un poquet, com veieu l'any? Doncs jo sóc molt optimista, jo tinc molt bona percepció del que es presenta en l'any 2020. Com que treballem per a l'administració pública, és cert que hem passat un any electoral, sempre suposa un poquet de paràlisi, i aquest any 2020 el venc amb moltes oportunitats. És cert que amb els clients amb els que ens hem reunit i els que anem a reunir-nos hem fet un poc de treball d'anàlisi de què ha passat aquest any 2019, no? Del que hem fet, de quins són els resultats que hem obtingut i com anem a enfocar aquest any 2020. No? I el que veiem és que hi ha un creixement, una major creència per part de l'administració pública, alcaldes, diputats, en una aposta per aquesta planificació perquè al final dona resultats, és a dir, quan fem aquest treball de parar-nos a pensar quines són les necessitats, com podem desenvolupar determinades accions, això el que suposa és que després tenim més oportunitats per a poder captar finançament i al final obtenim resultats i sí que la meva percepció és que com a empresa tindrem un creixement en aquest àmbit. I ja per últim, per al que no vos conega, on vos poden trobar? Xarxes socials, pàgina web, conta'ns un poquet.
Correcte. Tenim una pàgina web que es crea 360.es, també estem en totes les xarxes, però com tenim una activitat que és un poc difícil d'explicar, diria jo, bastant especialitzada, el que invitem a la gent és que ens contacte, que ens comenti les seues inquietuds, perquè, com he dit, és molt transversal això, no? Al final les oportunitats europees venen de tots els àmbits, com mobilitat, joventut, serveis socials, planificació, i el que fem és enfocar-nos a aquestes possibles oportunitats per a que els ajuntaments estiguin preparats a captar aquestes ajudes.